com esteu? Soc la mestra i anem a aprendre valencià. Ara farem una xicoteta activitat sobre la S sonora. D'acord? He preparat ací unes poques paraules. Vos aconsello que les copieu, pareu el vídeo, les feu i després ja continuem tots junts una vegada el tingueu fet i així corregireu. Recordeu també, i també vos aconsello que tingueu l'esquema del vídeo anterior preparat per a poder pensar quan ficar una lletra o l'altra. D'acord? Comencem. Tristesa, tristesa, i he de pensar. Està entre vocals, per tant la norma me diu que s'escriu una S. Tristesa. Zebra, a principi de paraula, Z. 11. Està després d'una consonant, per tant, escrivim Z també. Trapezi. Veiem que està entre vocals, però us vaig dir que trapezi era una excepció, per tant, l'escrivim amb Z. Trànsit. Trànsit també és una excepció, encara que hi hagi una N, escrivim S. Trànsit. Base. Base està entre vocals i no és cap excepció. Per tant, escriurem S. Topazi. Topazi també és excepció, encara que vaig entre vocals, escrivim Z. 15. Tenim una consonant, després de consonant la norma ens diu que s'escriu Z. 15. I per últim, ase. Asno. Ase, com que està entre vocals, escriurem una S. Bé, això és tot. Espero que us hagi ajudat. Moltes gràcies.